Hi ha molta gent a les nostres ciutats i a la nostra societat que se sent sola. Hola, Milagros, bon dia, com estem? Molt bé, carinyo. Ja estàs a punt? Sí, anem a esmorzar? I tant que sí. Tot el que ella em pot donar a mi és molt més segur que el que jo li puc donar a ella. Són moments naturals, no?, que sorgeixen, però sempre són màgics perquè estàs, això, compartint. Ai, que bé, no? Així és que estic desitjant que vingui. Són 2 hores. Doncs 2 hores. Perquè a mi m'és igual un dia que l'altre. Perquè a mi els dies tots són igual. Però una vegada surto al carrer, a l'aire fred, em dóna vida. Ets presumida, eh? Tu com ets presumida? Però amb el bon sentit. Vol dir que t'agrada veure't bé? 93 anys, que et vulguis veure maca cada dia. És que això és vida. La meva filla ja no pot portar-me la cadira. Jo a vegades m'aixecaria per ajudar la meva filla. Però jo tinc il·lusions. No, I no puc, no puc. No només tens tot el dret, sinó que és boníssim que així sigui. Tu creus, Milagros, que realment el que és molt important d'aquesta entitat d'Amics de la Gent Gran és que ens coneguem amb altres persones, si no, no hi hauria l'oportunitat. Jo, per exemple, no t'hagués conegut mai i ets una persona que tenim moltes coses en comú, però no se'ns hagués donat aquesta oportunitat. I tant. I que el que és més bonic a vegades és la companyia, poder donar i rebre amor, no? Sí. És que és bonic, no? No, bonic, i tant. Que tu i jo, totes dues, opinem d'aquesta manera. Jo et donaré una bona notícia, mira. Et vull regalar aquesta rosa, que és preciosa, que està feta a mà per un centre ocupacional de dones de reinserció, o sigui que també té aquest valor afegit. És la rosa de Sant Jordi, la rosa solidària de Sant Jordi, i vull posar-te-la jo a tu perquè t'estimo molt. I tant que sí. Pues sí, senyora. L'acompanyament, que algú l'escolti, que algú la porti a passejar, de vegades això és més important que totes les cures de medicines, de metges, que passem juntes. Que t'estimo molt. Gràcies, carinyo. I que sempre m'agrada molt estar amb tu. Aquest Sant Jordi, posa't al cor la rosa solidària d'Amics de la Gent Gran. Un petit gest que farà feliç a moltes persones grans.